Lildami, què tal? Com estàs? Bé, aquí estem. Anar tirant, que jo crec que ja és suficient. Gràcies per estar amb nosaltres avui. Parlem amb tu perquè ets un dels membres del jurat d'aquest concurs d'Eufòria de TV3, no? Com estàs vivint aquests dies abans de l'estrena? Bé, una mica nerviós, molt motivat, amb moltes ganes de veure com es desenvolupa el concurs. Ja et dic, supercontent, supermotivat i alhora una mica nerviós perquè per mi és un repte bastant gran, ja que mai he fet res d'aquest calibre. Si et sembla, ara en uns moments parlarem d'aquest concurs, d'aquesta gran producció, perquè sembla que serà una gran producció, però parlem, si et sembla, una miqueta de tu. Tu ets de Terrassa, no? Tu vas estudiar Enginyeria Industrial. Què queda d'Enginyeria Industrial en un cantant català en un concurs ara, per exemple, de TV3 fent de jurat? En disseny industrial, que és molt més fàcil. En disseny? Tot. Vale. Disseny industrial, que és la més fàcil. Vale. Doncs jo suposo que sí que queden coses. Jo al final crec que la universitat és una que et senta unes bases i crec que sobretot t'ensenya metodologies de feina que després pots seguir aplicant, treballis del que treballis. I encara que hi ha coses que he estudiat que, òbviament, no aplico i fa molts anys que no aplico, sí que crec que hi ha metodologies, forma de fer les coses, Al final crec que, i sobretot una enginyeria, són uns estudis que t'ensenyen a resoldre problemes i problemes els tens en qualsevol àmbit. Llavors, crec que segueixo aplicant això, resolució, intentar que sigui el més efectiva de problemes. A tu en el món de la música t'ha anat molt bé, no? Podem dir-ho d'aquesta forma. A Catalunya ets un tio molt conegut, això s'ha de dir. Hòstia, tampoc anem tirant, que ja és molt. Entre els joves sí que ets conegut. Ets una persona... Si no, no estaries en un programa de TV3. Tio, anar fent, i jo sempre dic que les coses van millor que abans, però bueno, que tinc objectius molt grans o m'agrada pensar en coses molt grans i com és una putada, no? Perquè aconsegueixis el que aconsegueixis, jo crec que ja és per la tipologia de l'ésser humà que mai és suficient. Però tu fa uns anys... no ens queixem. Però tu fa uns anys enrere t'imaginaves estar com estàs ara en el món de la música, per exemple? Hòstia, imaginar, és que he imaginat tantes coses que segurament sí que ho hauria imaginat. Però veure-ho com factible, no. I més estàs content, suposo. Estàs content? Jo soc més feliç que... Estic superfeliç i superrealitzat. Però sí que és cert que fa uns anys no ho veia tan clar, perquè al final viure del rap ja és xungo, imagina't viure del rap en català. Vull dir, crec que és una música molt de nínxol. Però bueno, hem tingut sort i també he treballat com el que més i segueixo currant com el que més. Ara continues treballant, però a banda de la teva carrera musical, a TV3, amb aquest programa que, com dèiem, es diu Eufòria, el nou talent show de TV3. Què ens pots avançar d'aquest talent show com a membre del jurat? Què s'està coent dins d'aquest plató? De lo que jo he vist, doncs et diré que el nivell és bèstia, molt bèstia. Crec que hi ha 16 joves, 16 xavals amb un talent que és increïble. I ja no només a nivell vocal, a nivell d'interpretació, sinó que estem parlant de joves que saben ballar, que saben moure's, que tenen posada en escena i que a part tenen una actitud que crec que és la que s'ha d'afrontar quan vols dedicar-te a la música, que és com tenen una actitud molt de superació, tenen un espíritu de superació, tenen ganes de fer les coses i crec que això és primordial. Clar, perquè en aquest talent show el que busqueu, si no m'equivoco i si no corregeixen, és no només que cantin bé, sinó un pack complet, no? Una actriz 360, com diria Paquita Salas, no? Total, 100%. Vull dir, i que no se malinterpreti, però hi ha molta gent que sap cantar, però al final la música crec que va més enllà de cantar, o sembla que no, però la música va més enllà de la música i per tenir una carrera musical doncs necessites aportar altres coses, actitud, necessites moure't a l'escenari, es necessita un conjunt de coses per fer que el teu projecte musical vagi cap endavant que van molt més enllà de saber cantar. I suposo que també pel que ens deies abans, no? Que costa molt tenir el teu forat dins del panorama musical, s'ha de ser diferent per trobar-lo, no? Suposo. Clar. L'originalitat crec que és un factor fonamental. Vull dir,
és el que deia, quanta gent hi ha ara que està imitant, per exemple, a Bad Bunny. Joder, obro YouTube i cada dia me'n surten 10.000, però la gent quan vol escoltar Bad Bunny, escolta Bad Bunny, no escolta un sucedani de Bad Bunny. I això és perquè és l'original, és el primer en fer alguna cosa, i la gent es queda amb això. I tenir aquesta personalitat, aquesta originalitat és difícil i és importantíssim. Aquest talent show, que com dèiem era una gran producció, creus que ha trigat en arribar a Catalunya i sobretot a la pública? Hòstia, no ho sé, no sé. Tu trobaves a faltar entreteniment d'aquest tipus aquí a Catalunya? Sí, crec que sí, però al igual que també trobo a faltar moltes coses. Però també, vull dir, som un país petit, tenim el que tenim. Però sí que a poc es van fer més coses i crec que això era important, i més sabent com havien funcionat coses anteriors a la tele, com podria ser el Happy Day, per exemple. Doncs crec que era algo que faltava, i crec que el concepte, com està enfocat, crec que és puta mare, la veritat. Tu comparteixes taula de jurat amb Helena Gadel i Marc Clotet. Com us porteu entre vosaltres? Algun cotilleo que ens puguis explicar? No, molt bona onda, la veritat. I no els coneixia personalment abans d'entrar a Eufòria. I ha sigut molt bon descobriment amb l'Helena Gadel. Tenim els nostres piques saníssims per l'autotune, doncs perquè els dos venim de branques musicals superdiferents. I jo sempre soc molt punky, defenso un plan... Em dona igual com estigui feta la música mentre m'arribi i m'agradi. I ella sí que, però perquè és un artista amb molt més talent, vull dir, amb molta més tècnica i defensa. Però bueno, que això en conya ens portem de puta mare. I amb el Marc, brutal també. Quin tio més ben parit. I els dos, que guapos que són. Això em sembla ja insultant. Clar, és el que deies, no? Teníeu piques amb el tema de l'autotune, per exemple, però suposo que hi ha una amalgama d'estils diferents de cantar, de música, de ball en aquest plató, no? Suposo que s'ajunten molts tipus d'estils. Clar, 100%. I ha passat i passarà que hi ha coses que a l'Helena no li poden molar tant i després jo a mi no, és que a mi això em flipa. Però és que d'això va la vida, d'això va la música, de que mai plourà el gust de tot, i la gràcia està en aquesta varietat. Si tu tens 16 artistes i tots canten igual en el mateix registre i et fan el mateix tipus de cançons, doncs que avorrit, no? Jo crec que, i també per l'espectador, el que mola és veure, doncs mira, un noi que fa una cosa diferent, després hi ha una noia, jo crec que això és el guai. Tornant una mica als concursants, seran 15 concursants els que lluitaran per ser el guanyador o la guanyadora d'aquest concurs. Hi ha perfils que ens sorprendran, suposo, o no? Sí, jo crec que sí. Jo crec que sí. Bueno, sobretot perfils que potser no s'han vist tant a la televisió, perquè normalment quan veus un talent show o programes musicals sempre es busca un perfil concret una persona que arribi a molts registres tonals, una persona que sobretot sàpiga cantar balades, que és el que més ven a la televisió, jo crec, I el que m'agrada d'aquest programa, tio, és que estic veient, ja no només en la tria de les cançons, que, hòstia, tio, estan fent cançons modernes, picades, cançons del rotllo rap, del rotllo trap, i això a mi em mola molt. Ja no com a jurat, sinó com a oient, crec que és superfresc, doncs, que puguin combatir-se, que es puguin portar a duel, saps? Tipus de cançons diferents. Què ha de tenir per Lil Dami el concursant perfecte o la concursant perfecta? Autenticitat, sobretot, jo crec que és primordial. Original. Ha de tenir actitud, òbviament. Ha de saber-se desenvolupar bé cantant, ha de saber-se que quan estigui a l'escenari es mengi l'escenari i tu com a oient, com a espectador, com a assistent a un concert no puguis fer altra cosa que quedar-te mirant aquesta persona i dir, uah, no, és que no puc mirar a un altre lloc perquè és magnètic. Jo crec que això és una de les coses que més busco, no? Aquesta presència, aquesta originalitat, aquesta diferenciació, sobretot. Tu ets de Terrassa, no? A Terrassa hi ha talent dins d'Eufòria? Bueno, estic jo. A banda de tu. Jo i el Miqui, Clar, evidentment, el Miqui, després parlarem dels dos presentadors, de fet, però a nivell de concursants.
crec que no hi ha cap concursant de Terrassa. Diria que de Sabadell sí, de Sant Quirze, però diria que de Terrassa no n'hi ha cap. Llavors hi haurà piques o no? Entre cocapitals. Segurament. Clar, jo no puc passar a ningú de Sabadell. Per llei de Terrassa jo no puc passar a ningú. Clar. Ara que em treies el tema dels presentadors Marta Torné i Miqui Núñez, què tal amb ells? Bé? Bé, també gent guapíssima. A la Marta no la coneixia abans de fer el programa, però el Miqui sí que al ser a Terrassa doncs ja teníem una relació d'amistat i de fet quan encara no se sabia que jo seria jurat i tal, jo li deia, tio, ojalà m'agafin de jurat, no sé què. I els dos, vull dir, dèiem en plan, és que seria superguai que els dos de Terrassa estiguem allà i mira, al final ha sortit. Però superguai, també trobo que, hòstia, sent el programa que és, el Miqui segurament té moltes coses a dir i moltes coses a explicar i pot empatitzar molt amb la gent que està allà lluitant setmana rere setmana. Clar, perquè jo ve d'un concurs que és Operació Triunfo. Creus que estem davant d'un OT català? Aviam, jo crec que les comparacions són odioses. Jo crec que té... No comparant, sinó com a referència. Aviam, clar, però llavors podem dir que OT és la referència... Vull dir, hi ha molts talent shows. Podríem dir, bueno, llavors també podríem dir-ho de La Voz o podríem dir-ho de... Saps? Hi ha molts programes que fan això, i ja no només aquí, sinó als Estats Units, hi ha produccions de Netflix que fan això. Al final, el talent show és un tipus de format que porta fent-se més de 20 anys, que no és, bueno, i més encara, que no és algo nou. Però, clar, l'estar enfocat només en música, a la Very Coach, entenc que sí que es pugui donar la versemblança amb Operació Triunfo, però, bueno, jo crec que tampoc... Vull dir, hi haurà coses que sí, coses que no, no? Però, bueno... Cada gala, cada programa es farà com una gala, davant l'escenari els concursants defensaran les seves actuacions, però hi haurà un seguiment d'aquestes actuacions, hi haurà una continuïtat d'aquestes actuacions a nivell de concursants, és a dir, seguirà el concursant? En quin sentit? En quin sentit? Doncs la preparació de la cançó, com s'ho preparen, etcètera. O només veurem la gala final? No, ja és que això és fort. De 7 dies que té una setmana, estan 6 dies treballant amb coreògrafs, amb professor de cant, i tot això està gravat i es veurà reflexat a les gales. A la primera gala no, però crec que a partir de la segona, si no m'equivoco, sí que es veurà aquesta feina. Els divendres, llavors, haurem d'estar davant la televisió de TV3 veient Eufòria. Ja per últim, si no sé res de TV3, no sé gaire cosa del panorama català, per què he de veure aquest programa? Aviam, per què he de veure aquest programa? La primera pregunta més fàcil que em surt és i per què no? Què tens millor fer els divendres? I la resposta més sèria és perquè crec que estàs a punt de descobrir algun nom que segurament canviarà l'escena de la música catalana en els següents anys. Poder no, potser m'equivoco, però tinc aquest com es diu, pressentiment que trobarem algun nom que ens donarà què parlar. Llavors, què millor que poder dir d'aquí 5 anys, jo me'n recordo quan... Que això és el que li agrada a la gent. I tu, per exemple, ja per acabar, tu estàs obert també a rebre aquests concursants a nivell de fer una col·laboració, si sorgeix o alguna cosa? Clar, però sí, de fet crec que aquesta és la gràcia, de ser més llest que ningú i veure coses abans que ningú. Però bueno, que això és com sempre a la vida, rodeja't de gent millor que tu, perquè si ets el millor de la gent que et rodeges, segurament no aprenguis res. Llavors, si sempre estàs al quite amb les coses que surten i amb la gent que estàs sortint, doncs sempre faràs coses més divertides, jo crec. Perfecte. Doncs, Lila, moltíssimes gràcies per estar avui amb nosaltres al món de la TV. A vosaltres. Una abraçada. Ciao, que hagi...